la meva satisfacció per les declaracions respecte al tema de les vacunes que es van fer ahir per part de tots els temes dels responsables dels, dels controls de, dels Premis Jaume I. Compartix totalment el fet de que en aquests moments és fonamental que el tema de les vacunes es liberalitze, és fonamental que el tema de les vacunes, en definitiva, puga accedir a qualsevol persona Siga de país ric, siga de país menys ric, siga de país pobre. Crec que és imprescindible. I jo crec que hi ha una idea molt clara: No estem tots segurs, res ningú està segur, mentre tota la població del món no estiga segura. Per tant, no és només una qüestió de solidaritat, sinó també d'alguna forma és una qüestió de seguretat de nosaltres mateixos, el que es vacune a totes les persones de l'Àfrica, de l'Àsia, de Sud-amèrica, etc. Eixe tema per a mi és molt important i voldria ressaltar-ho i acabar dient que nosaltres hem fet una declaració en l'Ajuntament de València per la liberalització concretament de les patents de les vacunes precisament en aquesta direcció, en la mateixa direcció que s'han pronunciat.